projecte es diu Local Share i neix de veure un potencial enorme que tenim al nostre entorn de recursos particulars que no es fan servir. I crec que és possible aportar eines organitzatives i tecnològiques per permetre que el món de l'economia social i solidària esdevingui una alternativa real al sistema actual. Local Share és una plataforma col·laborativa en la qual els seus participants aporten recursos particulars, com ara poden ser vehicles, poden ser espais, capacitats, temps, a fi de resoldre les seves pròpies necessitats bàsiques, com podrien ser, per exemple, la salut, l'alimentació, l'educació. Els productes i serveis que es generen amb aquests projectes es distribueixen entre els propis participants de manera proporcional a l'aportació que hagi fet cadascun d'ells. Un dels valors que genera aquest projecte és la reducció de la dependència del diner i dels mercats competitius i també genera sinergies socials positives entre els seus participants. Jo crec que hi ha dos models. Hi ha un model que és replicar projectes al sistema, portar-los al món de l'economia social i solidària, i després hi ha un model que seria més proper a Local Share, que és projectes innovadors per cercar nous espais i noves alternatives al sistema que tenim actualment.